no t'has fixat en això, eh? No m'hi he fixat abans. No, a veure on ens porta això, són les urpes i les potes de l'os, no? Però això era un osset, no? Aquest d'aquí. Bé, que el tapem, no, un osset però, petit, no? Aquí, sí, perquè aquest anava molt munyó. Que anava pel seu aire, eh? Sí, anava... No, aquí anava... I l'altre fotia uns salts molt llargs, no, però és eh? Que era... Aquest... Uita, uita, quin salt fa d'aquí a aquí. Un pessebre, vivent. Ai, no, que un diorama, un diorama. No hi ha ningú, tu. Què és això? Això em sembla que m'han dit que era la iaia de Mollà, pot ser? És que aquí l'os de Mollà, la iaia de Mollà, en Marcelí de Mollà... L'han trobat? En Rafael Casanova de Mollà... Però què veus, una iaia aquesta que van caure allà a l'esplai? Sí, però li van trobar... Ai, li falten peces, eh? Segur que no les van trobar totes per la dona. On és la iaia, al final? No. A més, era molt primet i poca cosa, eh? Sí, no... Sí, era sí. Una iaia molt poca cosa, eh? Però és que abans em medien molt poc aquesta cosa. Clar, aquí hi ha la història de la cova, eh? La història d'una cova, de la cova del Toll, eh? Has vist com s'han estalviat la part del cromanyó? Sí, però només... Clar, és una pota i prou, eh? És una pota i prou. A part del n'hi ha res. No veiem que... No sé, per l'altre cantó que és. És aquella imatge maca, just moment, que l'os per l'osso se'l va cruspir. Sí. Ah, guaita, aquí què diu? L'últim nen del Toll. Ja si és un nen, això. Ah, és un nen. Alguns han redat aquí, perquè diu... Home, entre els anys 76 i 70 fou excavada, però... Bueno, sí, va. I clar, com ho saben que és l'últim? Deixa l'últim nen, diguéssim, cadàver del Toll. Compte. Però no l'últim, perquè... Jo m'estranyava que fos una iaia, perquè és molt poca cosa. Tot i que era molt cap gros, per ser petit tot. Jo pensava que hi havia el monyo i tot, però veig que també és... No. Ja. Bueno, no. Escolta, tu, canviem de sala, va, que aquí n'hi ha una altra. Aquí hi ha una altra sala, em sembla. Uita, sí. Va bé, anem-hi. Una cosa, Salvador. Sempre he pensat, per què extintor és extintor i no és tintor? Un extintor seria un que ja no és tintor, no? I tintor, què seria tintor? Tintor seria una cosa per apagar foc, en canvi un extintor és una cosa que ja no és tintor. Bueno, és com que la majoria deuen estar caducats i no funcionen, per això en diuen extintor. Ah, va. Dic jo, no ho sé. Bueno, no ho sé, ara som aquí a una cova viva... Bueno, està bé, una altra sala... Fantàstica. Aquí hi ha un tros d'un Ibertren, però hi falta aquí. Aquí hi ha la iaia, l'avi, el pare, la mare i la tieta de Mollà, eh? Hosti, aquí que veig. Oi, aquest? Aquí hi ha fantasmes, segur. Qui és aquest? Què et sembla, aquest? Això era un tio que es va morir i l'última cosa que va dir va ser... Però... Ja podeu anar a tomar pel cul. Has vist o no? Que té aquesta... Sí, però has vist quina posició? Vols dir que s'hi va posat ell sol, així? No, és el que et deia. Diu, ai, no em trobo gaire bé. Diu, ja podeu anar a tomar pel cul tots. I va quedar-se així, sí, saps? Les cames arronsades. Sí. Hòstia, que havia fet molta, havia fet pel cabeig, havia fet molt, com es diu això, ioga o pilates, eh? Em recordo l'Stoikov quan el segaven per darrere, que sí que feia així, que feia com... La cara s'assembla amb l'Stoikov, sí. Sí. I això què és, un casco? Sí, bueno, ah, no, vale. No sé. Fragments de ceràmica. Ho explica, això què és, això? La tomba de no sé qui. Què diu? Troballa d'un nen d'uns 8 anys. Carai, el pobre. Està ple de fantasmes, això. Hosti, tu, sí, em fot una mica de iu-iu, tot i això. I de quines càries, tu? Per cert, és aquest programa és el 65, ja ens podem jubilar. Bueno, tu no, perquè... Ho parlo per tu, eh? Però... Oita, l'anomenat crani 4 del Toll correspon a un individu d'uns 60 anys. D'uns 60 anys, imagina't com està. Oita, quin desentregat. Jo amb 60 llargs estic millor, per dir-ho, eh? Tens unes dents, la veritat no són meves. De ceràmica preciosa. Bueno, són meves perquè les he pagat. Ja. Sí. Molt bé. Però a mi arribaven llarg, hosti, això... Oi, aquest també, guaita, aquest, quina altra posició, tu. Jo, abans es posaven bé, eh? Aquest és el Cirque du Soleil, eh? Com aquest, sí, aquest, no ho sé, s'engegava, semblava que feia... M'ha agradat molt la caixa aquesta del Rafael Casanovas, eh? I també hi ha un bar aquí a la cantonada que es diu Casal que m'agrada molt també. Vinga, adiós. Bueno, doncs... ho deixem aquí. Ens acomiadem de Mollà. Ha estat un plaer. Volem agrair a la gent d'aquí del museu doncs totes les facilitats que ens han donat i de veritat us ho recomanem. Val la pena. Us hem ensenyat una petita part perquè volem que vingueu i conegueu aquest museu. Casa Museu Rafael Casanovas. Ens veiem.